Per fer aquest nou pla d'usos de Ciutat Vella haurem d'analitzar carrer per carrer i edifici per edifici per saber quin tipus d'activitat pot acollir cada edifici i cada carrer de manera que no generi problemes en la convivència, això sobretot pel que fa a l'activitat de l'oci nocturn. I el que ens diu també l'estudi és la necessitat de trobar un equilibri entre aquell teixit, aquella activitat econòmica que dona servei a la resta de la ciutat i als visitants i aquella que dona servei als veïns i veïnes del districte, que justament són aquells que no volem que marxin per una mancança de serveis en els seus barris i els seus voltants.